Aquesta és la història de com 10 milions van canviar el món de les finances. Però no 10 milions a qualsevol cosa. 10 milions a poesies, de mar a mitja tarda, de sol acaronant un blat d'espigues. 10 milions de cordes amb roba penjada, assecant-se a l'aire lliure al poble de la mare. 10 milions de pensaments que volen, que porta l'aire amunt, que aterren, que cauen i que volen de nou. 10 milions de detalls que no són res concret, però són els detalls que acaben fent possibles les coses importants. Per entendre com aquests 10 milions de poesies canvien les finances, cal anar una mica enrere, concretament l'any 2008, a Barcelona, a la seu de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Pum! I ara sí. Seira neix de la venda d'Ecotècnia, la cooperativa d'energies renovables més gran del món, com una eina per posar els diners obtinguts amb la venda al servei del cooperativisme federatiu. Seira va ser possible gràcies a l'esforç de les sòcies que van muntar aquest gegant cooperatiu i, d'alguna manera, ara aquest retorn havia de servir per poder impulsar noves iniciatives i projectes cooperatius. En un marge de 10 anys, Seira finança formacions en cooperativisme, fa accions de visibilització i assessora i forma sobre finançament. De forma directa o indirecta, centenars de persones s'han beneficiat, format i han continuat fent més gran el cooperativisme català. I ara, no us vens bufant. A Seira vam demanar un estudi a la Universitat Pompeu Fabra per saber més sobre l'estat de finançament del cooperativisme català. I ens va assenyalar coses com que el 89% de les cooperatives facturen menys de 600.000 euros, tenen un capital inferior a 25.000 euros i estan endeutades en més d'un 90%, el que dificulta que puguin aconseguir inversions per mitjans convencionals. I aquí entrem nosaltres. En aquesta nova etapa ens decidim per la irreverència, la revolució i el what? Posem en la mateixa frase les paraules inversor i pacient, que de per si pràcticament són conceptes oposats, i li donem sentit, forma i continuïtat. Obrim vies d'inversió a sectors que fins ara ho tenien molt difícil. I una mica per això estem aquí. O, millor dit, per això seguim aquí. Per seguir alimentant poesies de mitja tarda. Rajos que assequen la roba penjada i pensaments que porta l'aire amunt. Seira. Les finances al servei de les persones i les cooperatives.